Hola, sóc la Marta Romagosa. La vida, ja sigui el setembre, el gener, quan sigui, a principi de setmana, un dissabte, un diumenge, és igual. La vida és recomençar nous reptes i poder ajudar altres persones, que de fet és de les coses més satisfactòries que hi ha perquè no esperes mai res a canvi. Per això avui us animo a participar el dissabte 5 d'octubre a la Som Vallès Trail. És una caminada per equips, amb relleus. Per tant, podeu buscar el suport d'allò d'amics coneguts i saludats. Són 68 quilòmetres de pistes per camins i per altres municipis, una desena de municipis del Vallès, amb sortida i arribada a Cerdanyola. I em direu, amb quin objectiu aquesta Som Vallès Trail? Doncs recaptar diners per la Fundació Oncolliga, que és una entitat que ofereix suport social i emocional tant a malalts de càncer com als cuidadors, com a tota la família. Quan algú vol millorar el benestar dels altres, doncs ens hi hem de llançar de cap. Aneu al web de la Fundació Oncolliga per fer les inscripcions. Teniu temps fins al 22 de setembre. Molt de sort!